Reviure un setge com podria haver estat el del 1714, però en una Smart City i amb les noves tecnologies com a eina principal per sobreviure o caure definitivament. És el que ens proposa la Fura dels Baus a Murs, l'espectacle inaugural del Festival Grec i que es presenta com el primer Smart Show de la història. Penseu que és un espectacle, a més, que dintre del grec juga una funció molt particular. Dintre del grec juga aquesta funció de treballar amb les companyies, amb les nostres companyies més internacionals, d'oferir la possibilitat de que facin nous projectes i en aquest cas, a més, d'ajuntar aquesta història de la Fura amb les noves, amb aquesta nova tecnologia, amb aquesta nova voluntat de crear un espectacle diferent i un espectacle participatiu. En aquest any en què la companyia celebra 35 anys sobre els escenaris, els seus creadors tornen a inventar un espectacle revolucionari, a mig camí entre la instal·lació i l'experiment sociològic, en què el castell de Montjuïc es converteix en l'espai on l'espectador participant es posarà a prova seguint criteris d'intel·ligència i eficiència. Mòbil en mà, caldrà desconfiar d'aquest aparell que sembla estar al nostre servei. L'aparato no té res que veure, sinó que és l'ús que se'n fa, no? I això és amb el que jugarem nosaltres, no? Amb la tecnologia i el que pot donar la tecnologia en si mateix i també de l'ús que se'n pot fer d'una cosa o una altra, no? En el teatre es tenen que fer coses realment brutals, coses que no existeixen, no? Coses que no veiem cada dia, que no són quotidianes, i crear mons imaginaris i somnis, i això és la feina de la Fura una mica, no? A través d'una aplicació que prèviament s'hauran descarregat, els 1.500 assetjats podran reviure el passat des del present. Sobretot, caldrà tenir el mòbil amb la bateria ben carregada.